El secreto de Marrowbone és la primera pel·lícula dirigida per Sergio G. Sánchez. Va ser guionista de Lo Impossible i afirma que el guió de la pel·lícula de Juan Antonio Bayona va ser reescrit 21 vegades. La idea per al secreto de Marrowbone va sorgir al rodatge d'Un monstruo viene a verme, quan Bayona i la productora Belén Atienza jugaven a un joc de fabular i explicar històries en un minut. Do you remember the first time of being physically abusive? No. May I ask you, had you ever been physically abusive to anyone before me? No. I was so young. A Betterman és el documental d'aquest mes. La història realment comença 22 anys enrere, quan Atiyah Khan tenia 18 anys. I can't forget them. I will always remember July 20th because it was the last time Steve hit me. La protagonista va recórrer durant una nit d'estiu als carrers d'Ottawa espantada. Atiyah fugia de la seva exparella, Steve, que l'havia maltractat durant varis anys. Or hanging at the mall, slow dancing or writing bad songs for each other. Molt temps després, Atiyah torna a veure Steve per saber com recorda la relació entre ells dos i conèixer si està disposat a assumir el que va fer. I looked at him and then back at Steve, who was getting closer. El documental fa un seguiment de les converses que mantenen i les sessions de teràpia que comparteixen. I just don't think that helps. Sent un documental que tracta la violència de gènere, permet valer com a eina de prevenció a nivell de consciència social de les conseqüències que pot arribar a tenir la violència masclista. So when I ran into Steve in Toronto, my city, the city where Steve has never hurt me, I asked him if he would be willing to tell his story. A Betterman està escrit i dirigit per la mateixa víctima. El concepte visual d'aquest llargmetratge treballa amb poca profunditat de camp, convidant així a empatitzar introspectivament amb la protagonista. What did people tell themselves to justify the abuse?